Molt bona vesprada, benvinguts a esta jornada 24 de la Lliga EVA del grup EB, benvinguts al partit que pot ser decisiu entre el primer i Unispel Bàsquet Gandia i el Club Bàsquet Benidorm, el Servigrup Benidorm, partit en el que ja comença a haver un ambient important en este pavelló i on si guanya el primer Unispel Bàsquet Gandia serà campió del grup EB de la Lliga EVA. Bé, per a si, Pau, no te'n vagis. Bueno, César Banyuls, com sempre, molt bona vesprada. Hola, salutacions, bona vesprada. Tenien ganes d'un partit d'estos decisius, eh? A veure, ja l'ambient que hi ha ja vol dir que passa alguna cosa. Després, ens queden tres partits a casa, aleshores això és garantia de que anem a ser primers, però no sols el premi de ser primers és allò important, és el saber que si eres primer de primers, jugaràs el partit davant del Gíria a Gandia. Per tant, anem partit a partit, encara que sigui una frase molt manida. Avui comencem amb bon ambient, un rival que té baixes importants al joc interior, com la de Cruzet i la de llarga durada d'Andy López. I bueno, anem a disfrutar de lo que ja és una possible festa, perquè anem a ser equip de fase un any més. Efectivament, així és. També estem nosaltres, Pau Fuster, por los pelos. Sí, arribat apurat. Bueno, escolta'm, nosaltres no contem ni amb Rafa Llopis ni amb Alejandro Vera i tenim ahí un poquet tocats a Terrades i a Liam McGeer. Pot passar-nos factura? Bueno, ells també veig que tenen baixes en el xoc interior i, bueno, i el xoc exterior també. I això serà un partit en dos equips a meitat gas, però en el públic a tope, com veiem ja, que està el pavelló prou ple i en teoria tenim bon equip, o sigui, allí van guanyar també sense Vera i sense Joan i partim per a intentar disfrutar del públic i quedar campions de Lliga. Efectivament, doncs nosaltres el que podem fer és anar-nos en el nostre lloc i ja comencem a calfar els motors d'un partit que ja d'ambient, ja de veres, comença a ser un d'aquells partits espectaculars, un d'aquells partits que a tots ens encanta viure, un d'aquells partits que pot marcar també el que serà, sense dubte, eixa final de finals, no? Eixa primeríssim, eixa partit que demostrarà qui és el primeríssim del grup. A priori, tot apunta que serà front al Gíria, però que, bueno, això encara s'ha de decidir amb 100% de seguretat. Però, bueno, jo crec que a falta d'un 30%, podríem dir, vull dir, d'un 5%, podríem dir que segur que serà eixe partit entre el primer Unispel Bàsquet Gandia i el Refit del Bàsquet Gíria. D'això ja parlarem. Mira, per ahir estem veient, per exemple, veiem ahir una persona en xaleco, és el responsable de Proinveni, l'empresa patrocinadora este any, el partner principal de l'Unispel Bàsquet Gandia. I ara comentarem que, bueno, ahir tenim aficionats que no volen pedres. Avui tindrem un ambient, de veres, ja ho hem dit, jo crec, però anem a tindre un ambient, César, Pau, anem a tindre un ambient d'aixòs que trobàvem a faltar, no? Esta temporada ha sigut un poquet més baixeta i trobàvem a faltar un ambient com este. Jo crec que s'ajunten diverses coses. Una, que ja comença el bon temps i també dona més gust acudir a un event esportiu, encara que sigui un pavelló cobert. És de veres que els hiverns és una zona gelada de Gandia i probablement molta gent també, preparatius de falles, històries, bueno, que avui en dia la gent fa massa coses, no? Ara estem en la recta final, també a Gandia és de veres que disfruten més en events puntuals que donar-li fidelitat durant tota una temporada, sempre ha passat més o menys així, excepte en les temporades que estàvem en l'Ebor i la Plata. I, bueno, es tracta d'això, de treure-li tot el suc, que l'afició i l'equip combreguen i que vagin remant en la mateixa direcció. Recuperem els absents fallers de la Pella Bigotet. No sé si tornaran a causar baixa en tema de Setmana Santa, perquè no es veig molt impius. Però bé, jo de moment, veure'ls ahir, ja començant a calfar motors, també la xaranga, ja em dóna per pagat. Bueno, si vos sembla el que podem fer és veure, si vos sembla el que podem fer, veure el quintet inicial del primer Unispel Bàsquet Gandia, que ja el tenim oficial per part del cos tècnic del Unispel Bàsquet Gandia. Ahí el tenim Joan Hernández, Jovi Merencio, Unai Zamora, Javi Soler i Borja Soriano. Són els 5 jugadors escollits per Alejandro Mesa, per Manu Herrera, per Manolo Mesa i per tot el cos tècnic d'este primer Unispel Bàsquet Gandia. Què els sembla este quintet, Pau? Bé, ells venen la baixa d'Andy, bueno, ja fa temps, i de Closet. I de Didier Closet, i en teoria amb Borja Soriano anem a tindre molta avantatge a dins.
perquè després tenen Hortolà i Fabio Astilleros, però no són gent corpulenta que puguin aguantar-lo. Bueno, no, després, no era un mal equip equilibrat, perquè si parlen moltes voltes de que venen equips sense joc interior, justament aquest equip no estava mal en Closet i Andy López, però és de veres que si dues baixes canvien i condicionen la superioritat altra vegada més del Proinveni al joc interior, i d'ahir a partir d'ahir les avantatges que puc adquirir en selecció de tir, rebot, etc. Bueno, avui tenim, vull fer menció, avui tenim moltes persones que han sigut... És que vull parlar molt bé de la direcció de màrqueting i de campanya de, per a que estiga això ple de gent del primer Units pel Bàsquet Gandia. Moltes persones convidades per el club, per exemple, sense anar més lluny, tenim a la zona central, evidentment, a tota la corporació municipal, a l'alcalde, a la regidora d'esports, també a l'oposició. N'hi ha diverses persones de l'oposició, he vist per ahir a Vicent Gregori, he vist també a Ximo Mas, també per ahir clavat dins del pavelló. I, mira, ahir tenim, per exemple, no? Parlàvem de l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, també està junt a ell Lídia Morán, la regidora d'esports de l'Ajuntament de Gandia. A banda, també s'ha convidat de forma molt especial a la primera plantilla del Club de Futbol Gandia per a unir esforços entre els dos equips principals, diguem, amb més aficionats i amb més fitxes federatives de la ciutat de Gandia. Ha vingut els capitans, ha vingut Mauro Melo, que per cert és soci de l'Units pel Bàsquet, ha vingut també Ximo Martínez, molts jugadors, José Carlos, Jordi César, Lucero, Company, hem vist també per ahir, bueno, molts jugadors de la primera plantilla, està l'entrenador, i la veritat és que és molt d'agrair, no?, que aquestes iniciatives entren dins també del xoc, a banda de les grans promocions que s'han fet per omplir el pavelló, lo de l'euro per a pares de la cantera, el 2x1 per a socis, menors de 16 anys gratis, el vi d'honor en els patrocinadors... Bueno, saben, no?, com omplir este pavelló, i està demostrant-se. I més d'un i d'una està dient: això hem de copiar-ho si volem fer alguna cosa. El problema és l'immobilisme, però això són altres temes que jo crec que avui no anem a entrar directament amb ells. Comença, tot a punt de començar, tot a punt per a que arranqui este partit. Estan ahí Borja Soriano i Adrián Gasel. Primer valor per aquí, per al Servigroup Benidorm. Primera posició en este cas per al conjunt benidormenc, el conjunt d'Alacant. Sergio Patricio, que ho intenta de 3, rebote i valor per aquí, valor de 9 per al Benidorm, que amb un passe molt, molt forçat, estava molt ràpid Javi Soler, per a intentar sumar de mos, errant eixa primera internada, valor ara per a Darío Cazorla, ho intenta de 3, torna a errar, recupera, reboteja Borja Soriano. Un Darío Cazorla que al darrer partit va fer 5 de 8 en tir de 3, per tant, màxima atenció, perquè és un jugador que pot tindre ratxes de tir de 3. I més punts! Javi Soler té molta avantatge i ha d'insistir en postejar-li a Sergio Jiménez. Bueno, hem eixit amb un 5, amb un Ai de 4, no? També ha adaptat un poc a lo que són ells. Pensa que un Ai, quan té davant un jugador en la posició de 4 que no el domina físicament, pot fer molt de mal també. I anem a veure si és capaç també d'eixir fora i xuar-li de cara. Per exemple, com en aquesta acció que intenta rebre més enllà de la línia de 3. Bueno, valor per a Joan de 3, ferro i fora, valor ara per a, en este cas, Adriano Gasse, jugador que porta també gran pes del partit. Bueno, i se marxó i a su barco le llamó libertat del llançament de 3, en este cas, de Joan Maria Hortolà. Ara és Joan Hernández que intenta combinar amb Borja Soriano ràpidament a Unai, que amaga el llançament de 3, però que finalment sí que l'intenta i no toca ni aro. No són els tirs millors per a Unai. Ell no és un jugador que puga, a lo millor, generar-se amb step backs o jugades després de dribbling els seus tirs. És més un jugador de els peus clavats. És un jugador que esta temporada ha tret un percentatge de tir de 3 notable. Ha millorat ostensiblement, està en un 36,2%, per tant, ha de buscar els seus tirs, que no són estos. Llançava de 3, Gasse, recupera ràpidament Hortolà. Ahí Borja Soriano ha de tancar el rebot front a Hortolà. Damunt que té molta avantatge, hauria d'aconseguir rebotejar. No hem d'oblidar que si ve el Benidorm amb baixes importants, ve ara mateix d'una ratxa positiva de 3 victòries, ve de guanyar a casa davant del Begastri,
de prou diferència de 7 punts, ve de guanyar a l'Infante en sa casa i ve de guanyar en casa del Lucentum. Per tant, tres victòries consecutives que, bueno, donen moral, donen ritme, donen seguretat a la pista. Sí, pareixia que en la baixa de Miqui Ortín l'equip s'enfonsaria, però no, han sabut eixir d'aquest pal. Evidentment, aquest equip amb Miqui Ortín era una altra cosa, amb el joc interior també, avui per avui ja fora de tota possibilitat de classificar-se entre els que tenen opció a la fase final i, per tant, bueno, acabant la temporada de la millor manera possible, però que sense eixa ambició que t'ha donat un poc més a nivell físic en els partits. Bueno, anoto el segon llançament també a Javi Soler per empatar-li el Lluminós 4-4. Queden 7-33 del primer període. El té el való ara mateixa el jugador número 2, Joan Ortolà, que intenta combinar ràpidament amb Cazorla. Cazorla, que intenta fer la seva jugada particular, combina en este cas amb el llançament de tir de 3 de Sergio Jimena. Sí, de Sergio Patricio Jimena. Sergio Jimena és el jugador senyor de primer any que està en un estat de forma increïble. Més 3-4-7 per a Servi Grup Benidorm, més Jovis Merencio. Jovis Merencio amb Borja Soriano. Borja Soriano ho intentava ràpidament amb Joan, però decidís canviar la jugada per a una internada des de darrere i la nota amb la celebració, com no, del pavelló sencer. Des d'Isma Cantó Fòrum. Té molta avantatge en centímetres i quilos. És que... I és la primera que juga, ojo. Bueno, ahí tenim a Astilleros. Astilleros, que no li piten res. Es veu que toca Borja Soriano. Baló per al Servi Grup Benidorm. Primers minuts de joc, 6-7. En este primer Lluminós, la primera meitat pràcticament del primer període. Avui anem a viure una festa, tenim a la penya del Bigotet a tope, avui sí, tenim la xaranga, tenim el pavelló pràcticament replet. En uns minuts ens donaran també la dada del número de persones que han entrat avui al pavelló. S'equivoca. S'equivoca Ortolà, degut a la bona defensa, com he dit. Sí, sí, ahí ha molestat molt Borja Soriano i, clar, tindre Borja Soriano per a fer un passe de vegades no és fàcil, Molt de cos i molt de braç. Bueno, Unai Zamora. Unai, amb qui té que ser? Amb el director d'orquestra des d'Unis pel Bàsquet Gandia, amb Joan Hernández. De nou amb Unai Zamora. Hauríem d'anar a buscar a Soriano. Ahí ho intenta, ho demana precisament, li fan cas a Pau Fuster. Amb mitja volta i més dos. Avui pot unflar-se Borja Soriano d'anotar. I rapidíssimament, intel·ligent com ella sol és Unai Zamora, que li furta la cartera, en este cas, a Adriano Gasse. Un 6-0. De parcial, un 6-0 important, Ja comencem a agarrar ritme. Molt intel·ligent. Estem més intensos darrere, ahir votant al bloc directe, Borja Soriano, mala recuperació. Ahir ha estat agressiu Borja Soriano, votant al flash, però després no hem tancat bé la zona. No ha hagut cobertura, no ha hagut ajuda. Borja Soriano amb Javi Soler, amb Jovis Merencio de nou amb Soriano. Soriano, que sap que té centímetres. Ahí ataca al centre i capada. Ahí ho intenta, pegant mitja volta. Passa aquí a Jovis Merencio de 3, que intentava amb el tablero. Finalment no reboteja Javi Soler i ara sí! Celebra la banqueta, celebra el pavelló. Eixe 12-9. Ara és Patricio Jimena. Sergio Patricio Jimena. A por ellos EOS ja des del... La graderia del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Bueno, avui tenim segur la millor entrada. Encara no tenim el número exacte, però tenim segur la millor entrada de la temporada. Encara està entrant prou gent. Així és. La veritat és que pot ser un dia memorable. Ja no tant per guanyar la Lliga, perquè tens més oportunitats, més match balls, sinó per allò del ser primer... de primers i jugar a casa. Estem veient Alejandro més enfadat perquè ja és la segona vegada que es passa, encara que ara han perdut la pilota, però quan algú vota l'ajuda, la segona ajuda no funciona. Ja ens ha passat abans en Borja Soriano, que ha votat el pick and roll, i no n'hi ha continuació, i suposa que serà una cosa molt treballada perquè ha insistit molt de cara a la banqueta Alejandro Mesa. Sí, és que Borja està votant molt agressiu i ningú després li fa l'ajuda a ell. Està caigant Ortolà sempre soles i no estem arribant a les ajudes. I ara han perdut el passe. Bueno, ara és Javi Soler amb Borja Soriano d'esquena, jugada perfecta, com sempre, una vegada més dos. Avui, com dèiem, pot unflar-se Borja Soriano a anotar. Avui és un dia per a que els centímetres es noten en la pintura d'este pavelló municipal
del Poliesportiu de Gandia. Ara és Jimena, Jimena Mortolà, Mortolà combinant amb Bastilleros, que ho intenta de 3, Ferro i fora, valor per aquí, final, finalment, per a Gasse, que també erra, i valor finalment per al primer, i és Joan Hernández. Ui Soriano ha de seguir així fent 30 de valoració. Pues vaig a dir-te una cosa, a qui ve molt enxufat i amb moltes ganes, a Javi Soler. Sí. Javi Soler li passa, quan en la grada puja el pistó, quan denota ell que n'hi ha alguna cosa important, és un jugador que creix molt, molt jove, ha d'entendre certes coses encara del joc, però un jugador que pren responsabilitats i que ha assumit molt, sobretot en moments difícils, com quan Joan Hernández va causar baixa. Grandíssima assistència de Requena, però falla el llançament, Borja Soriano, no passa res, seguim, és Gasse, Adriano Gasse. Torna a tindre el valor, ell, valor per a Hortola. Hortola jugant amb qui? Pit en falta molt justeta, de Joan, no? Ai, molt justeta perquè no té avantatge, no? Sol haver una llei no escrita entre els àrbitres, bueno, més un concepte arbitral, que el concepte avantatge desvantatge, no? Ahir mateixa no ha hagut d'aixer contacte amb ninguna desvantatge. Llevas dos jugadors que estaven més endollats al partit, ara. Seguint les rotacions. I entre els dos jugadors que estaven tocats, Terrades i... No estan al 100%, Terrades ha tingut unes angines aquests últims dies, no ha entrenat al 100%, i Liam té un xicotet esguins, però és molt breu. Li he preguntat just abans i m'ha dit, estic per jugar. Ahir s'ha de tirar en terra. Bueno, és... El Benidorm, el que ho intenta, és Adriano Gasse, pegant mitja volta. Ahir s'ha de notar els centímetres, l'esquena d'armari mig de... Alejandro Terrades. I n'hi ha un jugador que és Joan Hernández, que ha patit durant la temporada, bueno, aquesta lesió de genoll, que no li ha deixat estar al seu nivell habitual de la temporada passada, que va estar, jo penso que va fer la millor temporada de totes les que li he vist. Bueno, és un jugador que el necessitem molt de cara a la fase, no? Perquè és el jugador que li dona molt de tempo, molt de tranquil·litat, molta regularitat en l'atac. Per tant, anem a veure si, com suposa i estic veient que Alejandro Mesa va donar-li molts minuts, anem parlant de que Joan Hernández torna a ser, almenys, aquest jugador que tots esperem que pot ser. I ja no ganes per afició, sinó per necessitat, perquè el Unix pel bàsquet, evidentment, el necessita. És Unai Zamora. Unai Zamora amb Joan Hernández. Joan Hernández ràpidament amb Alejandro Hernández. Este joven amb Liam McGirk. Liam McGirk, que jugava amb Unai, amb Requena, de 3, és que me tapen els noms. Ha hagut un bloqueig molt bo de Terrades, arriba bé Requena, però bueno, no ha fet un bon tir. Mecànicament ja se li ha vist quan eixia de la mà. Recupera, reboteja Liam McGirk. Este amb Joan Hernández. I piten falta a Cazorla. En la línia d'esta temporada, sobretot dels últims partits, que està a un nivell espectacular. Veurem. Bueno, tenim a Joan parlant de l'àrbitre. Un Joan que se li veu també, com dic jo, de il·lusió de tornar a clavar-se i de ser el jugador important que és. Ja ho és fora de la pista, però la pista ha de ser-ho també. I entra Rubén Ballester. Un autèntic... 44 anys. Sí, sí, un veterà. Un veterà de guerra. En el Calp també molts anys. Sí, entre Calp i Benidorm ara està més de 8 anys. Anem a veure si és capaç de... No li va mal a Joan Hernández un passe d'aquestes característiques, no? Això són passes. Ui, està banyat en aquesta zona. No, però l'acaben anotant. Acaben anotant d'esta cistella. Millor que entra de la mopa. Sí, perquè és molt perillós. Ara comencem ja en aquesta època en la que els jugadors tornen a suar degut al millor horatge, a aquesta calor que fa que associï una caldera moltes voltes, també més gent, que ompli pràcticament el pavelló. I, per tant, bueno, la mopa va fer acte de presència en més d'una i més de dues ocasions. Bueno, están precisamente el niño Mopa conegudísimo en este pabelló. Yo también fui hoy de niño, no, de hombre Mopa, en el partido de los infantiles, que, per cert, tenim notícia
bona d'aquest equip de la base del... El senyor Vives ha tornat a eixir-se'n com sempre. Sí, sí, no? Vives sempre està ahí pegant-li, clar. És la referència de l'equip. Retenem, Joan, ara ens ho comptes. Esperem que acabi aquest atac. És Unai Zamora de 3. Es queda curt. Qui el recupera és Liam McGirk. Liam, que ho intenta sense fortuna. Baló ara per a Adriano Gasse. I ojito, que tenim data. Tenim el número de persones que estan ara mateix al pavelló, a falta de que possiblement entra alguna més en este pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. L'heu vist? Sí, sí. Jo anava a dir vos que diguéreu sense saber-ho. Bueno, no, he vist que hi ha molta gent, però no he vist el número. Vos que diu una xifra sobre 1.137. Què passa? Sí, jo crec que més o menys també. Jo també aposto el mateix. Bueno, més o menys. Mira, acaben d'entrar dos. Vaig a dir 1.139, jo. Mira, no t'he dit la rima. 1.139 persones. De veres que han entrat dos just ara, per això estic dient. 1.139 persones estan avui al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Si algú tenia dubtes, si algú dubtava, sabem de sobra que és la millor entrada i que així és com es fan les coses en la campanya de màrqueting i del director de màrqueting d'este Proimeni Unis pel Base Gandia. Que no estic dient-ho ara fort perquè em senga, ho penso de veres. Ahí está Ballesteros. Bueno, després d'uns minuts més intensos, de més soltura, ara hem entrat en un moment en el que amb els canvis hem perdut circulació de pilotes, selecció de tir, Borja Soriano mos donava molta superioritat física, ara amb Terrades de 5 la història és diferent. Bueno, ara estem més equilibrats i n'hi ha menys superioritat. Portem 4 minuts o així sense notar. Sí, ara entrarà Borja Soriano, evidentment. Alejandro Mesa és conscient que per ahir se li pot anar el partit al Benidorm. No veiem Alejandro Vera, està a la banqueta, però suposa que avui no serà molt partícip del partit. És un jugador que està mimant, cuidant, perquè ve la recta final. Quedaran més o menys sobre 7 setmanes per la fase final. I això implica que hem d'arribar amb tots els jugadors en el millor estat de forma possible. La temporada ja està feta, ara hem de planificar i seleccionar adequadament tot el que ens ve i, per tant, tot i que no som primers classificats encara, de facto ho som, i també quedaria per veure's a nivell de classificació aquesta primera posició respecte al Gíria, la que et dona la possibilitat de jugar a Gandia el partit de desempat per poder ser primer verdaderament i anar a una fase d'ascens un poc menys complicada, per dir-ho d'alguna manera. I ja no sols per jugar a casa com a factor canxa positiva per al possible... Oh, el triple d'Alejandro Requena! Jugada de 5 punts! El triple d'Alejandro Requena, ojito! I deia, ja no sols per aquest factor canxa i per la part esportiva. És que, evidentment, si avui estem parlant de ja 1.151 persones, que no paren d'entrar, imagineu-se l'entrada, la taquilla i els diners que se replegarien en un canvi a Llíria. Per suposat. Bueno, ahí está Requena intentando ràpidament amb Liam. Liam que erra, que recupera el seu propi rebot, que llança de nou, que toca el tablero, que se n'eix. Quantes coses passen en una mateixa jugada. Ara és. Ha estat molt gest Alejandro Requena en eixa pilota furtada, no? El tenia a l'esquena, el jugador del Benidorm, i ha anat molt intel·ligentment per darrere. Sí, llàstima fallar després. Sí. Bueno, es tenia endavant, per a mi era falta clara. El que passa és que els àrbitres, ara corre la teoria NBA, que ja m'importa i a mi no m'agrada molt, que quan pegues on està la pilota o si pilles alguna cosa de mà no es considera falta. Doncs bé. I per què? Bueno, doncs per donar-li més... per aturar menys el joc amb faltes. Com ara s'ha pujat tant el nivell físic, doncs és una manera de no fer insoportables els partits. Bueno, pot ser que siga última o penúltima possessió. És el Proimeni Unis pel Bàsquet, canvia el que la té. Terrades està en Ballester, té avantatge. Marc Rodilla. Ara ja no. Té la posició de base. Amb Borja Soriano per davant, 80, Marc. Baló per aquí, baló per a Gandia. Encara traurem de fos, 3 segons. 3,6 segons, exactament queden de període. 10-12 per al Proimeni Unis pel Bàsquet, Gandia.
No para de vindre a modificar-nos la entrada. Bueno, pues final del primer quart. Final del primer període. Calcule 12. 1.200 i ja està. Bueno, un partit, ho hem dit, en el moment que entra Borja Soriano, Pau, l'equip torna a tindre aquest avantatge, torna a tindre aquest factor desequilibrant. No estem utilitzant Alejandro Vera, ja sabem que Alejandro Vera el dia de Lucan va estar a tope, tenim també un Rafa Llopis que, si no passa res, la setmana que ve ja començarà a ser un jugador més de la plantilla, un aterrim, evidentment, perquè ve d'una lesió de genoll i voldran que no torni a recaure. Veiem que el partit està aguantant-se a través d'aquest jugador, Borja Soriano, amb molta superioritat dins, i també un Javi Soler que deia que me mostrava moltes ganes, que en aquest tipus de partit li va molt i que ha fet una temporada molt bona en el sentit que ha tapat el forat de Joan Hernández, que no és el jugador no degut a aquesta lesió, problemes també de regularitat. I, bueno, de moment va tot de cara, afició, bon horatge, 7 punts d'avantatge, Pau, a sòrrula. Sí, pel que dius d'Alejandro Vera, dubte avui que xugue, realment està en el pantaló de xandall i no ha estat entrenant aquests dies. No, si ja no ha jugat, ho té mal. No, és això, a part, és que si està en el pantaló de xandall posat, no va jugar, però esperem que el dijous contra Infante pugui estar. Si no, això, precaució i que arribi de la millor forma possible a la fase final. Recordem que l'equip ja està classificat. Sí, classificats estem perquè anem a ser sí, bueno, de facto. Sí. De facto, guanyen avui, són primers, per tant, això ja te dona opció perquè els telespectadors ho entenguin, ja te dona l'opció d'anar a la fase final, però si t'has de jugar contra l'altre primer, que en principi va ser el Gira, que va dir a hores d'ara està jugant-se també ser el primer, per tant, n'hi hauria un partit de desempat per a dilucidar en quin grup eres enquadrat en aquesta fase final. El primer dels dos grups E de la Lliga EVA aniria a un grup molt més fàcil, molt més senzill. El segon, que seria el que perdria aquest partit de desempat, aniria contra el primer de Catalunya i primer de Madrid, per tant, sí, moltes més dificultats. I anem a veure. Jugar contra el primer de Catalunya i contra el primer de Madrid te resta moltes opcions. Per cert, pareixia que sí en zona. Sí, sí, sembla que... Sembla. Quan Marc Rodilla anota un tir exterior. 10 punts dalt. 10 punts dalt! 9. 9, ja està. Si ho de 2, estava aixafant. Ah, aixafat. Ah, bueno, doncs 21-12, 21-12. Bueno, ara ja 21-14. Canasta típica, eh? Sí, de veterà seua, deixa sabor a fer. Sí, sí. Ara és Marc Rodilla, que continua, com bé dèieu, al parquet d'aquest pavelló municipal, jugant amb Liam, Liam, Requena de nou, amb Liam McGirk, li fa el que és Terrades, és Alejandro Requena, el que té ara mateix l'esfèric, combinant amb els de centímetres, amb Borja Soriano, que ho intenta de dos, que reboteja aquí, reboteja, en este cas, Fabio Astilleros. Sí, ara estan jugant amb Fabio Astillero, que és un 3-4 de 5. Però és que no tenen molt més. Però bueno, per això se posen en aquesta zona, no? Ara, ahir ha de donar el valor de la posició guanyada. Ràpidament, Marc, que ho intentarà de 3. Cap a dins! Marc Rodilla! Important, que vaig agafant confiança. Sumant de 3. Antes se li ha quedat per no res. Perquè, a més, és un jugador que li van a deixar tirar, perquè és un jugador que no és la seva major habilitat o no és un jugador que mire freqüentment la cistella des de lluny, però no ho ha d'intentar, és molt jove, ha de millorar molt en aquest aspecte, ha de tindre capacitat per a tirar de 3, i ara de moment ja porta 3 tirs. El primer ha sigut un mal tir en el final del primer quart. Bueno, ahí Borja Soriano, ràpidament amb Terrades, perdona, César, quina jugada més bonica! Que passada de jugada amb Marc Rodilla, amb Borja, amb Terrades i amb mitja volta, anotant i gent els dos. En aquesta defensa han estat en zona 3-2, però han deixat rebre en el centre de la zona Soriano i ahí no poden fer res. Partidàs el que estem vivint en el pavelló municipal, partidàs que estan vivint vostès a través de les càmeres de Telesaport. Ahí estem amb Liam, pegant tota la volteta per la zona de baix de l'aro. 26-14. N'hi ha molta superioritat física.
El centímetre avui s'han de notar per a demostrar que este primer Unix pel bàsquet Gandia és de forma oficial i matemàtica campió del grup EB de la Lliga EVA i seguir sumant eixes victòries per acabar jugant així a casa al pavelló municipal. Eixa grandíssima final frontal que avui també es decidís que és el Llíria, no? Sí, correcte, sí, sí. I ara va entrar Javi Soler, que també encara té més superioritat de centímetres. Anota el primer Liam McGirk. He de dir, jo he alabat en moltes ocasions els brownies de la mare de Liam McGirk. Sí, senyor. Ho he dit moltes vegades. Pues mireu el detall que ha tingut, que m'ha portat en una foto d'un micro un brownie de xocolata blanc i un altre de xocolata negre. T'ha portat a tu. A tu o a qui de comentarista? Senyora mare de Liam, que siguin dos comentaristes més. No, si ens ha portat, perdoneu-me per... Això sí, el tàper li el tornaré, que estos es des que valen diners. Bueno, saludem a la mare cuinera de Liam. Moltes gràcies, mare de Liam. Una gran, grandíssima, que per cert no es diu Liam, però Assis. Ja m'ho va deixar clar, Per Liam Niso. Ixa part ja no ho sé, veu? Però sé que però Assis no és. Perquè m'ho va dir, Liam em va dir, ma mare el sent, i cada vegada que dius això, li fa mal, perquè és mentira. I, home, jo era una teoria que jo tenia. Tots els datos apuntaven a què podia ser. Però no és. ...27-14... guanya l'Unix pel bàsquet Gandia front al Servigrup Unidor. Estem en un equip que ara mateix a mi m'agrada molt en capacitat per a posar terra de per mi. Si som conscients dels avantatges on estan, els podem fer molt de mal. És Marc combinant ràpidament a Soler, que ho intenta de 3, ferro i fora, valor per al Servigrup Unidorm. Ara en tant que veig el rebot. És Gassé amb Jimena. Jimena que ho intenta, molt forçat, però recupera de nou el Benidorm, és Hortolà ara el que ho intenta, fa la seva jugada personal i l'acaba anotant. Hortolà no, perdó, Cazorla. Ha entrat Jorge Reche per defendre a Javi Soler, jugador júnior. Jorge Reche. Un altre de rodilla. 7 punts, i llàstima perquè anotaria 9 si no haurà aixafat en els dos llançaments. I crec que és el màxim anotador ja de l'equip. Ahí tenim este enfrontament espectacular. La música no para en este pavelló, la música no para. És Unai Zamora. Unai Zamora amb Soler, que avui té ganes. Soler amb Requena, quasi es fan ells mateixa. Una trastabillada, Requena, que ho intenta, està a dins! Debe estar físicament Requena. Jo me lo guiso i jo me lo como, diu Alejandro Requena, el jugador jovencíssim d'Oliva. Ell ho sap, recordem que l'any passat és de veres que després dels Nadals el seu nivell físic no era el millor de tot. I ho torna a fer, perdona'm, César, que ho torna a fer Alejandro Requena, torna a notar de 3. Espera, pues este espectacular, 34-18. Este 34-18, este quasi duplicant. Este cinc li pot fer molt de mal al Benidorm, perquè té de tot. Té joc interior, té intensitat darrere, té tir exterior, té 1-1, per tant, ara mateix és el millor cinc que pot posar sobre la pista per a fer mal. A lo millor inclús Terrades en la posició de 4, podria també ser un quintet en el que acabaren de fins i tot ser més superior, però bueno, és un 5 on ara mateix tenim molts punts i molta superioritat física, amb la qual ara mateix amb 16 punts el Benidorm no ha tingut més remei que aturar-ho amb un test mort. Teles Amor estan cantant! No me'n recordo, estos son els bigotets. Ja no venien. Estos son els que la setmana passada no van aparèixer l'últim partit, no? Ara no podem criticar-nos, que estan dient Teles Amor. Sí, no, no. Si estem com ells, de cachondeo. Home, no anem a tractar una pella cachonda d'una manera seria. Efectivament. N'hi ha que... Broma, evidentment. No, però esta setmana, per cert, esta setmana tenim barra lliure d'opinió. D'opinió, sí. En Telesafor i en Ser Deportiu. Mira, per cert, ahí està la primera plantilla del club de futbol Gandia que mencionàvem, Vicent Company, Mauro Lucero, Mauro Melo, José Carlos, Alba Martí, Jordi César, Vicent Puig. Ahí a la dreta està Ximo,
Bueno, tots els jugadors que han pogut vindre de la primera plantilla, els que al final també els que estaven més propers, no, de la zona, els que tots els que viuen a Gandia realment, ahí es tenen. I gràcies, i estan convidats especialment i específicament per la directiva de l'Unix pel Bàsquet. Juguen demà, no? Juguen demà a Silla a les 5 de la vesprada. Pues bueno. I estava fent menció que esta setmana tenim la barra lliure d'opinió del bàsquet, que vindran Adrià Camarena, Alberto Landete, i jo estic preparat la crítica de que no vingueren el dia de falles. Molt bé, molt bé. Clar, apreta, apreta. Vaig a dir-li-ho. Apreta. Ja que les coses com són, per a la bona i per a la roïna. Per cert, em vas trobar a Javi Ripoll per ahir per les falles, eh? I com estava? Content, feliç? No, vam descobrir que som algo de família i tot. Sí, sí. És que per les falles coneixen moltes coses, com per exemple... jo te vaig enviar una foto a tu, César. Sí, ahí correcte, estamos. Sí, sí. Perquè va vindre ella i em va dir, per favor, envíale una foto a César i dile que estàs en mi. El gran David. I molt, molt simpàtic, molt majo, tot s'ha de dir. No, pensava que era mi teu. Entonces David no... No coneixia. Un crac, un crac. David Fornés, un pivot del júnior de la meva època. No el coneixia, però ja som amics. Una bèstia parda, eh? Fa por, sí, no sí. Claves en ell. I si anem perdent. Ti-ti-ti-ti-ti, que canta també esta charanga que ha vingut avui al pavelló. I segueixen entrant persones, eh? És una botxeria. Ojo, el partit contra Uros de Rivas. Mira, recuperació, bueno, recuperació. Ahí está, Unai Zamora molt ràpid. Bueno, no. Buscant el més dos. Serà no, dos més un, no? No deu de valdre, no deu de valdre. No, l'ha anul·lat perquè... Ha tocat terra. Clar, havia fet passes després de la falta. Això en balonmano igual sí que ho donen, eh? Que quan tiren toquen la zona. Estava dient jo que contra Uros de Rivas, primer partit de la fase d'ascens a casa, va haver unes 1.250 persones d'afició. I avui estem ara mateix en les 1.170. És a dir, avui tenim pavelló i presència de fase. I va ser el dia més xet, el de Baskonia. Sí, el de Baskonia. Baskonia, sense dubte. Després Pozuelo també va tindre una grandíssima entrada. No, en tots, i Salou. Però Baskonia i Pozuelo van ser els dos amb màxima entrada, bueno, amb sold out, vull dir, no cabia ni un alfiler. Molt bé, Unai, en el tir lliure. Quatre seguits. 38-18. Més 20, ojito, més 20. Més del doble de diferència dels punts anotats pel conjunt alacantí. I ahir hem vist una ajuda de Javi Sorello. Important de tindre jugadors exteriors alts perquè ha impedit que anotaran facilitat. En una altra ajuda igual haver fet un 2-1, però és que Javi Soler és un 2 metres d'envergadura i és un exterior que quan ajuda pues, fa molt de mal. Bueno, llança Adriano Gasse seco. Adriano Gasse, jovenet de 9 anys, 1,98, que ve del júnior del València Bàsquet i que està jugant pràcticament tot en este partit, eh? I sense el pràcticament, jo crec que és, si no... Sí, sí que ha descansat. Però això està... En els últims partits està a un rendiment espectacular i està fent una gran temporada. Que bé, repetim... Ei, Cazorla, Jimena, no? Són els tres en els que s'està apoyant el Benidorm. Bueno, Terrades combinant amb molt bonic, amb Javi Soler, que anota esta cistella espectacular per al primer i més dos i ja sumem els 40 punts a falta de 4 minuts i mig del segon període. Eh? La faceta anotadora avui és brutal per al primer Unix pel Bàsquet Gandia. Una autèntica barbaritat. Jo destacaria ara com han eixit darrere, no? Perquè sí, és de veure que el primer quart han tingut moments, però darrere han donat un pas endavant. Està costant-li molt al Benidorm poder trobar tirs fàcils i això vol dir que hem pujat el pistó, sobretot en aquest quinteto darrere en Borja. I estem en 40 punts a falta de 4 minuts i això que hem estat 3-4 minuts sense anotar en el primer quart. Bueno, ai, rapidíssim, intentant fer de la 13-14, com sol dir-se a Reche. Intentant fer-li aquesta jugada també d'enganyar, evidentment, al rival. Sense fortuna, finalment, però molt propet ha estat. Estem vivint un partit bonic, no? Bueno, és un partit diferent per allò de que nosaltres ens juguem molt, molt de, sí, per dir-ho d'alguna manera,
el Benidorm no juga res absolutament. I clar, amb això i a l'afició... Quina assistència de Joan Hernández a Alejandro Terrades. Però... Si és que avui estem vivint baloncesto espectáculo, que sol dir-se. Bueno, y el tap. Una altra ajuda de Soler. El tap de Javi Soler, que está en modo estelar y cap a dins. Pam, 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 pam. El equipo está en modo no partido gran. Sí. L'any passat, els partits importants, quan es plenava el pavelló, es veia la millor versió. Recordeu partits contra UCAM, contra Jairis, contra Paterna, l'any passat. I este any estem en eixa versió. Gíria. Gíria, efectivament. Aixina és molt difícil guanyar a l'Unix pel bàsic candidat. Per cert, ja sembla que és oficial. Faltava la resposta de la FEP i sembla que ja ha arribat. El proper partit es disputa dijous a les 8:30 de la vesprada nit front al Club Bàsquet Infante. Dijous a les 8:30 front a l'Infante. Partit que també, evidentment, farem en directe. Ho intenta el Benidorm, que no vol, evidentment, donar el seu braç a trencar a Torcer. I ho intenta també Astilleros, esta vegada assistint a Jimena sense fortuna. Baló per a Unai Zamora. Unai Zamora! En el moment que no està Borja Soriano a la pista, ahir igualem un poc el tema del rebot i de la superioritat física dins. Però és de veres que, bueno, estem en una marxa més que el Benidorm i, per tant, això... no ha de ser motiu per a que l'equip no continuï augmentant diferències físiques. Vaya, este pase. Ho intenta ara també el Benidorm, sense fortuna, recupera el Jovi Merencio, que combina amb un Javi Soler, que està on està de forma espectacular. Seran dos tirs. Doble llançament, estan en bonus. Doble llançament perquè estan en bonus. Sabeu dir-me? Sí, clar, sí que són germans. Sergio Jimena i Tomàs Jimena entenc que són germans, no? Sí, i crec que son pare va ser president de Benidorm. Per cert, ho haureu sentit, que Benidorm està d'enhorabona. Que David Villa ha comprat el Racing Benidorm. Ojito, de regional preferent. Sé que no és bàsquet, però és una notícia, bueno, d'alcance, que sol dir-se. La empresa de David Villa ha comprat el Racing Benidorm. I per així algú no me preguntava, i per què no compra el Gandia? El Gandia ja està en mans d'un jugador, no? En mans d'un jugador, efectivament. És el mateix, no? A un diferent nivell, però el mateix. Per què el rius, Pau? Perquè no és el mateix. També veurem la inversió que pot fer David Villa en el Racing Benidorm. Perquè sí que sembla que David Villa és un nom molt gran, però potser després... no se sap, no? Però a priori il·lusiona. Si fa com Peter Lim en el València... 2:18 queden per a que finalitzi la primera meitat d'este partit entre el primer Unix pel Bàsquet Gandia i el Servi Grup Benidorm. 45-21 va guanyant el conjunt dirigit per un Alejandro Mesa, que està també agradant i molt al seu públic. Recupera Unai Zamora, el rebot del llançament de 3 del Benidorm. És Joan Hernández, que necessita minuts i confiança, com no, i volem que la tinga i que la recupere. Combina amb Borja Soriano. Borja Soriano, que llança de 2, que des d'on tire està anotant. Un Borja Soriano espectacular, que suma i xemes 2. Ojo, perquè Borja Soriano, encara que ocupi la posició de 5, això que el 5 ja no tire ja ha passat a la història, no? Ell, en pretemporada, va estar encertat en alguns partits. Recorde jugant 2 contra 2 amb Marc Rodilla, que el veia molt bé als espais. I a 3, 4, 5 metres era un jugador amb un percentatge més que acceptable, i ara ho ha demostrat. I aquesta cistella li fa mal a la defensa de Benidorm, perquè en les últimes jugades Ortola, bueno, ara acaba d'entrar, però quan han tornat a coincidir, Ortola li estava flotant 2-3 metres i ara es veurà obligat a eixir a puntejar-li i a defendre més lluny. I ahir trobarem més espais encara. Eixe triple de Marc Rodilla. Veiem de fons a Vera fent mort meua. Marc Rodilla també està en un molt bon estat de forma.
Està ara mateix amb Marc Rodilla, vaig a dir-vos eu, en 7 punts. No, ha estat en moments que volia cistella, volia fer-se notar, volia dir que és un jugador que pot tindre més minuts, i bueno, per això estan... La lliga regular és molt llarga, Marc Rodilla és molt jove, l'any passat va fer una temporada en un rol molt discret, no? Molt tapat, en València Bàsquet, i bueno, així és de veres que ve a priori com a segon base, però és de veres també que en un jugador jove has de prendre riscos i bueno, i intentar fer coses per a que l'entrenador, bueno, crear-li dubtes respecte a la posició titular. El que tenia per davant Marc Rodilla en el València Bàsquet, clar. Era una barbaritat. Per això. Bueno, ja tens, perquè a falta de minut 40, el parcial del període és 28-9, Sí, no. En este període, 28-9 a falta de 2 minuts. És un quart espectacular del primer. Ja hem dit que amb eixe 5 que el Benidorm anava a tindre molts problemes. És Unai amb Requena, amb qui? Ali, tira-la. Amb Jovi, amb Joan de 3! Molt ben atacat. La corbateta. Molt ben atacat, eh? Llàstima eixa corbata. Semblava que podia entrar. De Jovi. Ho intenta el Benidorm en les mans de Jimena, sense fortuna. Ara és el primer i de nou amb Jovi Merencio. Ja tira. Requena de 3! Rebot per a Hortola. Però estem trobant llançaments soles. Dels últims dos, encara que no hem aconseguit el rebot ofensiu, han sigut bons tirs, eh? És Astilleros. Astilleros el que fa la seva internada i sol, que falla i recupera Joan Hernández. Joan Hernández puja a l'esfèric amb paciència, amb tranquil·litat, amb el saber que van amb una victòria, amb una diferència de punts, vull dir, prou important, 47-21. El parcial és significatiu, 28-9, no? Jo penso que això, bueno, normalment en els partits gelats, per anomenar-los d'alguna manera, era el tercer quart on posàvem una marxa més que el rival, i és de veres que avui no és que m'hiciten la marxa eixa, però gradualment hem anat entrant i, bueno, en el segon període ja ha sigut una cosa ja de molta diferència entre un equip i l'altre. Es guanya el partit pel segon període, també. El primer comença per darrere i en el segon crec que fas també un 20 i pico 9. N'hem fet 3 partits que jo recordo amb un segon període com este, però, bueno, lo normal era més apretar el tercer. Sí, era lo habitual. Però sí, estos dos últims i algun més els estem dominant a partir del segon període. Encara que el primer ha acabat de 9-12, que també ha acabat prou per davant o amb algo de diferència, en este segon, bueno, s'ha multiplicat i estem ja 47-21. A falta de possessió i mitja per temps reglamentari, encara que pot ser algo més. Bueno, ahí tenen part de la grandíssima afició que està avui en este pavelló. Prop de 1.200 persones que estan avui en el Isma Cantó Fòrum, en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Una autèntica passada el que estem vivint en este dia d'avui, en este partit definitiu en quant a la consecució del campionat del grup B, però no en quant a la plaça de jugar en casa i ja finalíssima front a Llíria. És Alejandro Requena amb Joan Hernández, este bloqueja Borja Soriano, Joan de 3, rebot i fora, reboteja Borja Soriano sense fortuna. I si me donen a mi... S'ha donat un poc de ràbia, no tant, no? Molta ràbia en donen fallar aquests tirs. Bueno, ahí está Astilleros amb Jimena. Faran un atac sòlid. Jimena, que semblava que si li escapava l'ou de les mans, finalment acaba fent falta Jovi Merencio. Podíem fer un parell, perquè encara no tenen bonus, per tant... Va entrar Adrià Vives. A falta de 7,6 segons, encara el Proinveni tindrà opció de defensar fort esta acció sense perill que li tiren dos tirs lliures. Entra Vives, el júnior, amb el número 33. No tindrà temps pràcticament a res, la veritat, el pobre, però... I entra Ballester també, per jugar-se-la, no? Ahí estamos. Per part del Benidorm. Bueno, el baló, el trau. Espera. Jimena, Sergio Jimena. Que juguen en 5 bases. Casi. Pues pràcticament, eh? Ahí està Ballesteros, efectivament, la veu de l'experiència en este Benidorm. Molt bé, Benidorm. Molt ben defensat, per Jovi, eh? Bona mà,
Oh, molt bona mà. 3,2 i en opcions de fer una falta. Repetiran jugada de nou. Jiménez el que trau l'esfèric. Esta vegada amb Astilleros. Astilleros de 3. Ferri fora. I finalitza amb este 28-9 de parcial. I amb este 47-21. La primera meitat del partit entre el primer i Unispe el Bàsquet Gandia i el Servigroup Benidorm. 20 minuts queden per davant per a proclamar-se campions de Lliga el conjunt dirigit per Alejandro Mesa. Campions del grup EB, no de la conferència E, que això seria, bueno, pues en un mes, més o menys. Pues sembla que anem a descansar un poquet. Jo crec que toca, sí. Toca, no? Sí, sí. Pues nosaltres disfrutarem del partit de xiquets mentre descansem un poquet la nostra veu. Fins ara. Arranca la segona meitat d'este partit entre el primer Unispe el Bàsquet Gandia i el Servigroup Benidorm. És el conjunt alacantí el que té ara mateix a l'esfèric en este segon període, però recupera ràpidament Joan Hernández amb Javi Soler. Javi Soler que fa... Oh! Que autèntica passada el que acabem de veure. Que autèntica passada. Hem rectificat. Està Javi Soler... especialment jugant molt bé, vull dir, especialment no mig la paraula, bueno, té igual, manteneu. Sí, està molt endollat que dia especialment que dia endollat, enxufat no es pot dir, no? Sí, el castellanisme, però es pot dir. Tot es pot dir en esta vida. Tot es pot dir. Saber-lo el que dius i eres conscient. Una ja. Persona em va dir una vegada, una persona que ha retransmitit molts partits de futbol, en este cas, com és Miguel Ángel Picornell, em va dir... Uns quants. Quan tu facis una dita que és castellana, mai la traduïsques perquè quedaràs molt queda, pitjor. Sí, queda pitjor. És de veres. Tota la raó té. Cada un té les seues dites. I també... I al revés. Traduïs una del València al castellà i sabràs el que quedes. Tampoc, tampoc. Bueno, doncs així estem en el pavelló municipal. Partit en rigorosíssim directe, en alta definició, en HD. Per a totes les persones de la comarca de la Safor, ojo, i també per a les que estan arreu del món, a través de telesafor.com, que em consta que des de... Des de l'Olleria estan veient-nos. El president de l'Olleria m'acaba d'escriure. El president de l'Olleria, mira, el president de l'Olleria, i si mon anem un poquet més lluny encara, en... no sé si és Mallorca o Menorca, no estic segur, avui també estan seguint este partit. Per Twitter n'hi ha molt bon rotllo, ahir, no? Sí, efectivament, efectivament. Ah, sí? Conteu-me, que jo no estic en aquestes coses. Sí, no, home, hauries d'estar... Per què? Conter tens. Si vaig a llevar-me WhatsApp, si puc. Perquè jo t'he etiquetat alguna vegada en algo sí, no, de Twitter. No, no, jo tinc de tot. El que no tinc és test no per estar ahí. No, no gasta res. Bueno, doncs n'hi ha un analista de bàsquet que es diu Jordi Robelleda, que és entrenador superior de baloncesto, segons el seu... És Menorca, estava dient jo Mallorca, no, és Menorca. Segons el seu Twitter... I tenim molt bon rotllo perquè ens segueix a través de telesafor.com, també per Mañecito, no? Per un dels Mañés, efectivament, quan va estar així en la fase d'ascens. I, bueno, n'hi ha molt bon rotllo i els hem convidat, quan puguem vindre a Gandia, a estar amb nosaltres també comentant algun partit perquè, bueno, els fa especial il·lusió. Una salutació també així a Jordi Robelleda, a Marc Mañés, bueno, i a tots els que estan seguint-nos a través de telesafor.com. Per exemple, sé d'una persona, en concret una molt concreta, que està en una boda i està mirant telesafon.com del mòbil. Això ja és bici, eh? Igual té algun problema després. No és la seva boda, evidentment. No, no, ja, si ja. No seria ja. Pitjor encara. Però bueno, suena-la per ells. Ui, què ha passat? Atac de Javi Soler. Ha guanyat la posició amb els braços, ha espentat d'esquenes sí. I estava justament l'àrbitre davant d'ell i falta personal de Soler. Que serà la tercera. Per tant, no sé si motivarà canvi o no a la banqueta del Proimeri. Quan tens una situació com aquesta, en la que tens un jugador tan enxufat, però
s'emporta una tercera personal. Què és millor, mantindre l'enxufe o fer-lo descansar per les personals? És un partit on la diferència és molt gran ja, no? Són 29 punts, però bueno, encara queda molt. Pots pensar que això li pot portar a baixar els braços darrere. Lo lògic en un partit normal seria sentar-lo. Sentar-lo, no? Sí. A pesar de que estiguera molt enxufat, sí. Que fos el millor del partit. Llig el marcador, 50-23. Home, analitzaries tot qui entra per ell. N'hi ha molts factors per a prendre la decisió, però en condicions normals, tercera falta, faltant 7 minuts en el tercer quart, és a la banqueta. Llança de 3 el Benidorm sense fortuna, llançava Cazorla. I el baló ara espera el primer, i amagava Joan Hernández, que juga amb Jovi, Jovi amb Borja Soriano, molt ràpid. Adrià Gasse, molt, molt ràpid, efectivament. El jovencíssim jugador del Servigroup Benidorm, exjugador del València Bàsquet Júnior, a la pivot, encara que avui està fent moltes funcions també de uno, Molt... Sí, és un jugador molt polivalent. De tota manera, ara és el jugador més alt que tenen a la pista, Pues te ho dic exactament. 1,98. Sí, no. El més alt que tenen. Segons les estadístiques, 1,98. No és un interior, però clar, si eres el més alt en un equip on tens besties part de com Soriano, inclús un jugador com Javi Soler, amb eixa alçada i envergadura, doncs... Ara ha pujat el nivell defensiu Benidorm. Han fet moltes millors ajudes. També és lògic, no? El primer també ara tirarà un poc de no de relax, però sí de saber jugar el partit, més lent. Molt bé ahí Soler, Amb una selecció més treballada d'estil, no? Amb menys pressa. Intel·ligent com Isoles, Jovi Merencio per a fer-ho Isoles. Molt bé! De 10 esta jugada, tan defensiva com ofensiva, d'un Jovi Merencio que també necessitem moltíssim. I ara... Jovi ha furtat uns quants balons, Molt bé. I ara ve la meva bronca setmanal a Jovi. És que podria fer-ho moltes més voltes. Jovi, l'ojo. Tens a ton pare, a son pare, sentint-te... Segur. No, segur. Però jo com a Jovi el conec ja d'ací de totes les setmanes, perquè quan acabem d'entrar a l'infantil, entrené ja... Una grandíssima salutació a Vicente Merencio, que és el pare de Jovi, que ens seguís també sempre. Demà igual penja algun vídeo. Sí, Igual penja algun vídeo demà, no? Sí, d'aquesta jugada segur que... Segur. No, i esperem que d'este àudio també... Jovi corre el contraatac. Vicente Merencio, puja això també, perquè t'enviem una salutació així al grup de comentaristes del partit, que sabem que sempre ens veus i fas eixa part d'edició de totes les jugades del teu fill. Enhorabona, perquè fas una feina espectacular. Un d'aixòs malalts del bàsquet, no? Sembla que és son pare. N'hi ha uns quants. Sempre parlant en la vessant positiva, quan fic malalt del bàsquet, evidentment. Mireu aquest xiquet que n'hi ha per ahir. En la samarreta del bàsquet. Una cosa més xula. Quin nom més bonic. Molt bé. Li ho deuen d'haver posat... Un comentarista de Telesafor. Pues sí que entra. Cazorla sí que anota esta, però algú ha hagut algun problemeta. Tècnica Unai. Tècnica Unai. No crec que hagi sigut per a... Bueno, ara demanem el favor als nostres realitzadors, a veure si som capaços de mostrar-nos l'acció que ha hagut sobre Unai, perquè ha sigut clarament una falta, i és del que es queixa Unai. És abans del llançament del tir de 3. Ahí es veu, Unai, en terra. A veure si poden tornar un poc cap darrere. Li ha pegat un bon viatge, Clar, ahí va el bou. Ahí va el bou, si no la paren, el bou de Villalonga. Però està molt tocat, ja té una tècnica i el sentarà. El sentarà Alejandro. Mira ahí. A veure... No ha sigut aquesta, ha sigut... A veure... Estem així atents, no ha sigut aquesta, ha sigut la posterior. Ara és. No es veu. No es veu clarament. No arriba. Algo li ha dit Unai, aquell salsat i li ha arreglat. Sí, efectivament. L'aigua de 16 xorros, que té molta potència i te fa ser una bèstia, ho va ser ja Perfecto García, i ara ho és Unai Zamora. Són 16, no? Ho he dit bé.
No els he comptat mai, però això diuen. Bueno, ja intenten animar al pavelló, intenten animar a tots el pavelló per a que cante allò del Gandia Bàsquet, Gandia Bàsquet. Bueno, és el primer Unix pel Bàsquet Gandia. El que fa el seu atac. Ui, quasi se l'escapa a Jovi. Amb Borja Soriano, Borja Soriano, amb Joan Hernández. Joan Hernández se li escapa el baló a Terrades, però el recupera ràpidament. És Alejandro Terrades, que combina amb Alejandro Requena. Combinació d'Alejandros. El jugador d'Oliva sense mirar per a Borja Soriano. Ho intentava amb Terrades. I va la tècnica Alejandro Terrades, eh? Sí. Estem molt protestons, Ballesteros, ràpidament van Cazorla, Cazorla jugant amb Jimena, que ho intenta de 3 sense fortuna, 54-26. Terrades ho tenia en este cas amb Hortola, sense que ningú diguera res. Ai. T'anaven varios piques estem... ara en el xoc. Una tensió que diríem mitjanament... Bueno, no és una guerra que es deu de cuidar massa, perquè l'únic que podem treure és lesions o tècniques o... Ahí està Jovi, una vegada més, s'atenta en defensa, en l'ajuda i recupera la pilota. Joan Hernández, molt bona assistència per a Jovi Merencio. Molt bé, un Jovi que propiciava eixa errada del Benidorm i que acabava notant després de la grandíssima assistència del base de Joan Hernández. Oh. És Hortolà ara, que quasi se li escapa, amb Cazorla, Cazorla de 3, Ferro i baló per a Borja Soriano. Molt ràpida la contra per a que Alejandro Requena se ho menge tot i acabe portant-se dos llançaments. Fregant l'antiesportiva, no? Sí, falta dura de Ballester. Perquè agarra tots els braços. Jo crec que això és el que està reclamant Alejandro Mesa, eh? A la taula, estava dient-ho. Jo suposo que no voldrà entrar en aquesta tessitura de mira, nivell físic. Ara mateix, jo no sé si podem mostrar-nos també la imatge d'Alejandro Mesa amb els seus jugadors. Jo crec que està també reclamant un poquet de paciència, de calma, de dir no entreu en les disputes uno contra uno, perquè uno contra uno me referís física i de molts d'espavientos, que sol dir-se, perquè després, com bé digueu, bueno, són problemes tot. Ahir, moltes gràcies a la organització, sempre ben atenta. El partit està més que encarrilat, amb 31 punts de diferència, evidentment, l'únic que te poden passar ja són coses negatives, si entres en aquesta línia de guerres particulars, possibles tècniques o fins i tot descalificants, algun jugador que rebote més del compte, per tant... Igual, lesions... Claro, sí. I lesions, evidentment. Qualsevol cosa negativa és el que pots traure, perquè la victòria pràcticament ja la tens, no? Si no, llevant el pràctica. Ballesteros intentant pegar-se la volta per darrere, un Requena que està molt ben defensat, però deixa completament sol a Hortolà, que anota de 3. Jo crec que ahir no triple feia... del Benidorm. L'ajuda de Soriano no feia falta. Requena aguantava perfectament a Ballester. Bueno, ara Requena amb Soriano. Soriano, que intenta també fer la seva jugada, molt ben defensat en este cas per Jimena, per Hortolà, perdó, també de nou. Però, mare meva, quina mitja volta de Borja Soriano. Quina mitja volta de Borja Soriano per anotar un més 2. Uau, que intel·ligent Alejandro Requena en este cas. Bona mà. Ahí está. ¡Bum! Jo sentaria a Borja Soriano. ¿Eh? Jo sentaria a Borja Soriano. Li canten MVP, MVP, MVP a Borja Soriano. Me fa fredar que es lesión. Està molt enxufat, està amb moltes ganes, però jo el sentaria. El pabelló sencer li canta MVP a Borja Soriano avui, eh? Un està... Mira-lo, ahí, com se menja completament al defensor, com es menja al més gran de l'equip rival, que en este cas era corpulentament parlant, Hortolà. Per cert, me diuen també que te serà com s'estan veient, en Blanco, un jugador veterà, històric... Hombre, el Blanco... El Blanco ha fet més tirs de 3 en esta pista que poden haver fet tots els jugadors del Pro Inveni, junts. Segur, segur. Home, tenia creuetes i tot fetetes. Sí? Me marcava les creuetes. Estava... Son pare el subvencionava, home, que volia que tirara de 3 i encara tira, eh? Encara té molt bona mà. Anava a dir-te, tu com ho vius, això? Jo l'he entrenat a Blanco, en el Nacional, en el segon equip.
Ahí tenim a la penya del Bigotet, senyora. El fallero major, Javier Ripoll. Major Ripoll. Tenen una baralla interna. A veure qui és l'amo. Amb molta estima. No, de Ripoll dimissió, Ripoll dimissió. És amb broma, perquè no valen que dimitisca, evidentment, però ho diuen constantment. Pues avui, en el partit d'avui, s'han portat 15 cartolines de groc fofi, crec que és. Però no les hem vistes. Amb un Ripoll go home. No les hem vistes. A veure si les trauen. Vaig a enviar un WhatsApp a veure si les poden mostrar i li diguem a les càmeres que les mostren. Ah, va. No, mi, avui no se l'enfoca molt, els Bigotets, eh? Massa protagonisme tenen. És Álvaro Martín amb Gassé. Amb Gassé, perdó. Entra Adrià Vives. Igual veiem el debut de Marco Ibáñez, també, avui. Està ahí, efectivament, de curt. M'encanta la interpretació musical que fan des de la xaranga, que venen ja. No anem a dir fixa, perquè no, però pràcticament sí. Diu Blanco que son pare no el subvencionava. És el que diu César. No, ni poc. Això diu ell. A més, ell no ho sap, era jo el que parlava, ell estava fet tir. Molt bon 2-1 ara sobre Requena, 45 graus. Ells estan intentant darrere ser més intensos, com dius tu, però és de veres que falten 3 minuts. Ofensivament és un equip, clar, en les baixes interiors, també pel camí s'ha quedat Miqui Ortín, que també és un jugador amb molta experiència. Ara, ojo, però no li llevem mèrit al Proinveni, perquè aquest equip ve de fer 90 i pico punts en el darrer partit de Lliga. 96-79 va guanyar a Begastri. Sí, que la gent pot pensar, bueno, és que és un equip de ruïn. Si mirem la classificació, el que passa és que és de veres. Sí que és quin, no? Està en la part alta. Sí, està en la part alta, però clar, contra un equip com el Proinveni, no té capacitat per a plantar-li cara físicament, és complicat. A més, de veres que avui es nota molt que nosaltres estem en una marxa més per allò que ens juguem ser primer sí o sí. Estaves dient tu lo de les lesions innecessàries en moments en els que ja el partit pot complicar-se poc. Jo recordo la de Rafa Llopis, a falta de 9 segons. Una autèntica mala fortuna. Probablement el millor partit de Rafa Llopis de tota la temporada. En diferència. I a falta de 9 segons es lesiona i mira-lo. Ahí el tenim. A falta encara també d'un parell de setmanes per a que recupere. Volen intentar que estiguen tant ell com Vera. Parlava jo amb Vera i diu que no té massa pressa, evidentment. Volen que estiguen contra Begastri per entrar també un poc en dinàmica. Però Vera diu que quasi preferís no estar per a Begastri, descansar bé i entrar directament front a priori Llíria. Ja, però un partit tan intens, entrar sense haver jugat abans en un parell de mes, un mes i pico, no és el millor. Bueno, ahí está Jimena. Jimena amb Álvaro Martín. Álvaro que ho intenta pegant-se mitja volta i ho aconsegueix. Suma de 2 el Servi Grup Benidorm. Ara és el Proinveni. Terrades de 3. Ferro i Baló per aquí. Baló que recupera Requena intentant-ho des de l'interior. 1, 2 i 3. Finalment li fan un tap espectacular i continua el Benidorm. Molt bona jugada ara entre Astilleros i Jimena. Ara hi ha la pressió també del Servi Grup Benidorm. També vol apretar des de la zona alta de la pista, del parquet del pavelló municipal. És Adrià Vives, el que ho intenta també. S'han portat una colzada a la cara, S'han portat una bona colzada. És igual, els Vives són durs. Són durs els Vives, diu. Ahí està Jimena. Sergio Jimena, Castilleros amb Álvaro Martín. Ara és, curiosament, Álvaro Martín el que està marcant desajust en el joc interior respecte al Proinveni. És el primer moment del partit en el qual ahir no són capaços de dominar. Clar, amb l'absència ja de Borja Soriano a la banqueta, ara mateixa som un equip més feble, no de centímetres, i la qüestió està més igualada.
Bueno, recordeu, informació de servei, que avui és el canvi d'horari d'estiu, A les 2 són les 3. Vinga. Dormirem una hora menys. Sobretot perquè tenim partit demà a les 10 i mitja, sí, en el pavelló. Dormiràs una hora menys, literalment, ahí sí. A les 9 i mitja has d'estar així, que seran les 8 i mitja. Uf. Rebots d'Adrià Vives, amb Marc Rodilla. Bueno, mireu el quintet ara mateix a la mitja d'edat, que són 20 anys. Ara mateix al parquet del Primbeni. 20 anys, largo me lo fiáis. O menys, encara. O menys. Sí. Perquè crec que n'ha de Dèneu, Terrades crec que té també Dèneu o 20 anys, sí. Unai que tindrà 21. Sí. I Vives de 17, no? I Marc també estarà en 18, o 10 a 18. 18, Marc. Pues sí, una mitja de 19 anys. El quintet més jove, sense comptar l'altre júnior, el quintet més jove que pot traure ara mateix Alejandro Mesa. Ara els galons, evidentment, s'han de notar per a Terrades. No, no, per cert, ara ja està acabant-se el tercer quart. Tens una entrevista, pel teu programa de ràdio en alguns jugadors de l'infantil masculí, que es classifiquen per la fase final autonòmica, avui matemàticament. Ui! Ja són equip de fase final autonòmica, se ho jugaran tot. El cap de setmana crec que és 4, 5 i 6 de maig contra València Bàsquet, Tau Castelló i el Godella. Amb la qual cosa, de 4 equips, anirien 3 al campionat d'Espanya. Un èxit per a l'equip de nanos que ve treballant molt bé des de l'etapa de Benjamí. Bueno, entenc, per tant, que... que haurem de cridar al seu entrenador, no? I algun dels jugadors que puguen vindre a la ràdio o a la tele i a ser deportius o a fer esport per a que vinguin amb tu, digues, no? On tu digues. Bueno, no, i el seu entrenador, jo sóc l'ajudant, que vaig a l'entrenador. Ah, tu vas ajudant, perdona. Jo sóc l'ajudant, jo no pinte fava. Qui és l'entrenador? Germán Tarín. Ah, Germán Tarín. A Germán no li agraden massa les càmeres, pues, eh? Que fas la idea. Quan era entrenador del Xeraco vaig intentar entrevistar-lo 15 vegades i les 15 vegades em va dir que no, he de dir-te. Germán Tarín. I quan va entrar Pau dic, bueno, este sí que entrarà segur. No tindré problemes amb ell. Però és de veres, no li agraden massa els micròfons a Germán, eh? Que maure, que ja li toca, que ja està gran a ell. Ves apretant-lo, que anem a fer-ho. Ho intenta Cazorla, sense fortuna, recupera Álvaro Martín. Molt bé, Requena, ara. Grandíssim, Alejandro Requena, per a Unai Zamora. Ara sí li piten la falta, Adriano Gasse. Sí, sí, segueix en el pique, eh? Sí, sí. Pues jo en Unai no em picaria. Sincerament. No, la veritat que no. Ara mateix dobla el Lluminós, el Primeni, front al Benidorm, eh? 66-33. I ens hem aturat un poc en la producció ofensiva, sí, però hem seguit a un gran nivell defensiu. Bueno, no hem estat mal, eh? I estem en 21 punts, eh? Amb la qual tampoc és una mala marca. El que passa és que venien dels 28 del segon període, per tant, bueno, no és mala marca. Bueno, ahí está, en este cas, el Benidorm anotant. Finalitza el tercer període. Finalitza el tercer període en este pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. 68-35. Guanya el Primeni Units pel Bàsquet Gandia de Alejandro Mesa. Tòrcate-hi, Marc. Que està dient-me, tòrcate-hi. No, que ningú pensi que pot sonar algo, pot ser molt raro. Home, això és una frase molt, molt valenciana, no? Molt valenciana. És de veres, no s'ha de traduir. És que tinc així el meu fill en la samarreta de l'Units pel Bàsquet i el seu nom darrere, amb el número 28, que és el dia del seu aniversari. Com el meu. I està venint a portar-me també una llepolia. Pues, Hola, Noa. Hola, Noa. Vols dir... Vine. Vols dir hola? Digues hola. Hola. S'ha sentit, Increíbles no? Increíbles declaraciones del hijo de Marc. Qué profunditat li ha dado a la palabra. Ah, hem de dir que és un xiquet molt menú, eh? Home, té 3 anys, anem a veure. 3 anyets. Ja se n'anirà de la llengua com son pare. Jo ja li veig formes, eh? Li veig formes de futur de periodista. Espere que no, que tinga futur de 3 coses.
del periodisme... quan no siga major, el periodisme igual ja no existeix. Home, anem a veure, que jo soc molt jove. Hombre, gran Piti. Un altre jugador. Mític jugador de l'Unix pel bàsquet. Passa per això a costa nostra. Campeó autonòmic júnior, eh? Este ha estat en tres campionats d'Espanya consecutius. Mira, mira el cartell, mira el cartell. No el veig, no el veig. S'ha vist. S'ha vist, l'han tret. Estava ahí el cartell. Ripoll Go Home. S'ha vist. El que passa és que no estàs mirant la pantalla. Ahí està l'afició de la penya del Bigotet. Ixe primer plano que ens fa la nostra companya, Rebeca Estrugo. No s'ho passen mal, eh? Les coses com són. Tindrien que pagar doble, ja t'ho ha dit. Però pagar-los a ells o pagar-los? No, a ells, home. Fem una tasca social important amb l'insertament d'esta gent en la societat, home. Mitjançant el món de l'esport. Ahí está Ripoll, pareix un director de l'orquestra. Sí. Està enfadat. Claro. Estan dient que se'n vaig i tot. Home, també hi ha un familiar teu per ahí, no, Pau? Sí, un tío per ahí. Està tot tío ahí, també. El tío té el don de la ubiquitat, està en totes parts. Te'l trobes sempre... I començar una conversa amb ell és no saber mai quan acabes. Mira el meu fill, per ahí va. El gran Noah. Ahí l'han tret. Mira-lo, si és que... El 28. És espectacular. No pot ser més bonico. Gràcies, realització, sou molt grans. Mira, per cert, ja acabes de rebre una negativa. Per què? Què ha passat? Germán Tarín, que aniràs tu, eh? Espera, que ve la postilla. Tu a mi no m'emmarrones. Te ho ha dit jo, que és molt difícil. Declaracions filosòfiques del graguero més conegut al món del bàsquet. Germán Tarín. Està així veient el partit, no sé... Algú li ho haurà dit, algú li haurà xivat. Ja t'ho deia jo, que no és fàcil fer-te amb Germán Tarín per a la ràdio. Ojo, n'hi ha que analitzar-la sintàcticament, la frase. A mi tu no m'emmarrones. Oh, molt bon triple. A mi tu no m'emmarrones. Declaracions dures. Dures. Portarà cua, eh? Això no pot dir un entrenador al seu ajudant, és lícit. Bueno, si això és el més bonic que mos diguem. Vull la vera mort, però bueno. És una relació d'amor-odio, la que tenim. Això són bones, això són bonites. Ui, si ha notat ese triple. Molt bon rebot. Unai, quants rebots portarà? Jo crec que com el número que porta a l'esquena, 24. 24 no, però 12 o 13 segur. Espectacular. Segons les estadístiques, 8 amb aquest. Estem... Pensava que portaria més. Es veu que tinc amics... El nostre company, grandíssim company, José Vicenç, està mirant el partit a través de Telesafor, perquè està un poc malaltet, el pobre. Ànimo, Vicenç. Una forta abraçada a José Vicenç. També a la seva germana, Sònia Vicenç, que són molt habituals del pavelló, però bueno, ja el dic, estan malalts i no poden estar amb nosaltres. I estan, diguem... Un altre rebot. Que bonico, Noah. Evidentment, doncs no ha de ser bonico, José fill meu. No, home. El teu i de sa mare, la mare també ha posat. Evidentment, clar. Molt més que jo, per ser exactes. Uf. Bueno, ho intentava, Requena. Anem a centrar-nos en el partit. Falta de... Falta de Terrades. 70-38. Més 32. El partit ara que ja és un aguantar-se, no?, en aquestes diferències. Que a falta de 8 minuts i mig el Benidorm sols tinga 38 punts. Sí, no, això... Parla molt bé, eh? Ja ho he dit abans, que... Forma part del mèrit del Proinveri, no? Perquè han volgut des del primer instant guanyar el partit i quan un equip té molt més ganes i damunt acompanya la capacitat física i tècnica, això és molt reflectit. I en els últims partits ha estat Benidorm anotant moltíssim. 96 punts en l'últim. Sí, 90... contra... El SAT és 70 i pico. 76 contra Infante i 77 contra Lucentum. I avui, a falta de 8 minuts, 38 punts. Parla molt bé, com dèiem, d'eixa defensa. Alejandro Mesa vol equilibrar el joc. Sap que és Borja Soriano, ahir. L'equip, sobretot, li costa trobar bons tirs, perquè ell li dona, evidentment, un major equilibri en el joc interior-exterior. I, bueno, ahir està Borja Soriano una vegada més, substituint a l'altre Alejandro Terrades. Bona porta darrere. Molt bé, ixa assistència d'Unai per a Requena. Jugada molt bonica que opta a ser una de les jugades top. Ixa jugada de la setmana. Em consta que les jugades les elegeixen després el cos tècnic. Que li diuen al director de màrqueting i comunicació, li diuen, posa esta.
Bueno, de nou un triple. Estan tirant molt d'exterior ara, eh? Però bueno, no havien, en la primera meitat no havien encertat i ara Cazorla pues, bueno, està trobant espais i no és mal tirador, ja ho hem dit. Que el darrer partit va fer un 5 de 8. La bombeta de Requena que neixia ara, si se li quedava curta. Un altre rebot de Unai. Ja va per 10, ja va per 10. Molt bon partit, Unai. Sabríeu dir-me ara mateix a l'MVP, sense mirar estadístiques, per sensacions? Soler, Requena, Soriano, Unai... No, i esto, Alejandro Mesa, Alejandro Mesa, dic jo, eh? No, me refereixo a l'estat molt bé. Tiene que tener mira, una. Vaig a dir Marc Rodilla per la seua primer... Quart, espectacular, no inusual, no? Bueno, jo dic Borja Soriano. Per a mi, el factor que... desequilibrant, tècnica. I... Este no valia, però ha entrat. Ahí está Alejandro Mesa, ixe és el MVP del Wii. Molt ben dit, jo crec que... És que moltes voltes no li donem la importància que tenen els entrenadors. En este cas, Alejandro Mesa... És l'arquitecte d'aquest equip i del seu estil, que te podrà agradar més o menys, o el trobaràs millorable en alguns aspectes, però bueno, és el que s'ha treballat, el que va ser per segon any consecutiu equip de fase d'ascens a l'Ep Plata, que l'any passat ens quedàrem a no res, sí. Ho tocàrem a més dits i no va poder ser. Sí, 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 sí. I bueno, amb un equip amb un any més de maduresa és jugadors, això també és un factor important que te dona l'haver participat un any antes a una fase de set. Tenim un analista de dir-vos que sap molt de bàsquet, que està veient el partit, no parla de Jordi Rovelleda, sinó parla del nostre company tècnic Jordi Català. És un analista, sap molt de bàsquet i sempre es queda en els jugadors clau. I diu que Unai Zamora fa molta feina, que per ahir l'MVP és Unai Zamora. No, és que, però jo el vaig a corregir-lo. Unai Zamora sempre fa això. Vull dir, sempre no, seria MVP. A part, és el jugador més valorat de les estadístiques. Sí, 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 no, però és que no me val, perquè sempre seria Unai Zamora, perquè Unai Zamora és un gladiador ahí a la pista. Vull dir, ell té igual que suren de 30 que de 2. Ell va al ritme Unai Zamora, per lo qual... no me val. Jordi, queda, Jordi Català queda desacreditat, pues. No, desacreditat no, però seria sempre un any. Si fora per ganes, per estar en els jocs, seria un any sempre. Jo me quedo Jordi. En el factor desequilibrat que ha sigut Borja Soriano, que quan ell està en pista, l'equip no ha hagut color. Ahí está Marc Rodilla. Marc Rodilla. Borja Soriano li estava reclamant algo, jo crec que a Marc. Un joc més ràpid a l'interior. Estava reclamant-li, crec. Bueno, és de veure... No es veuen mal Marc Rodilla i Borja Soriano, però en esta ocasió no li ha clavat el valor, ha fet un bot de més i ahir ja no n'hi havia opció de clavar-la. 5 minuts i mig per a que finalitzi el partit. Podem, no crec que tarde molt en cantar això de campeones, campeones, eh? Jo... El pavelló comença a calfar. Aprofitaria la vinentesa per tornar a insistir en que és una pena que portem tants anys a la Lliga EVA i que este aquí ja li toca sí o sí, sí anar cap a dalt. Crec que el nostre lloc natural serà l'Ep Plata i bueno, estar ahí entre els equips que, bueno, que vagin creixent i a veure si este any són capaços de... Adrià Vives, canasta. Oh, Adrià Vives, com ho ha fet! Uau, Adrià Vives! Cistella de la casa. Molt ben fet per Adrià Vives, que evidentment es celebra amb tantíssima marca de la estima, casa, entre altres cistella. Coses, perquè... Bueno, ja, diguem que ja estan jugant els minuts la gent jove, per part del Benidorm, també ara amb l'entrada d'Adrià. Suposa que Marco també igual té alguns minuts. Mira, ahí la jugada d'Adrià Vives. Molt bonica, aro passat. I comença a sentir-se això de que bote el pavelló. Mira Ripoll com va manant. Que valen fer una ona, crec que... Si la fan, hem de fer-la nosaltres també, crec, eh? Ahí, que bote el pavelló, clar que sí. Que bé se ho estan passant, estan fent que tot el pavelló o part d'ell s'alce. Una autèntica passada. I és que no s'obliden que guanyant este partit són matemàticament campions de grup, del grup EB de la Lliga EVA. Ara ja comença a sentir-se de campiones.
És una passada de partit, 77-41, va guanyant el primer Unit pel Bàsquet Gandia en este pavelló municipal. Hola, hola, ahí, hola, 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 per ahí. No sé, no. S'ha de coordinar un poquet més. A veure si la nostra... Que la nostra càmera l'agafe, per favor. Ahí estem nosaltres també a participant en esta onada. Clar que sí. Ala. Grandíssim. I ahí teníem el nostre company, Salva Talent, una de les persones, del diari Levante. Una de les persones que més ha parlat d'esport en la història de Gandia, com és Salva Talents. I vaig a dir-te una cosa. Salva Talents és el que em va introduir a mi al món de la carxofa. Perquè... En Antena 3 Ràdio. En Antena 3 Ràdio, l'any 92, per ahir. L'any 92, mare de Déu. No ha plogut gens, eh? Vale, va a jugar en dos bases, ara. Està Marc, està Joan, està Jovi, està Vives i està Terrades. Ambient de play-off, ambient de fase d'ascens, la que estem vivint en el pavelló, prop de 1.200 persones. Marco Ibáñez comença a escalfar. Marco Ibáñez, ens apuntem el nom també. Pau. Jugador de l'any 2006. 2006 em sembla. Tan insultantment jove. Queden 3 minuts i 46 segons. Estem pràcticament ja sentint que som campions del grup B de la Lliga EVA. Mira, mira, sàbatale, míralo, míralo, sempre, sempre. I Àlex Blasco... Buscando la notícia, i Àlex Blasco... Que també, com primer any, debuta com a preparador físic i estarà en una fase final, que també per a ell és una experiència... Ell que ve del món de l'atletisme... És també una experiència, suposa que a nivell personal, molt enriquidora. Ell sempre havia estat centrat molt en l'atletisme i quan li van preparar a Sarasó, em comentava al principi de temporada que efectivament que li va semblar superatractiu provar també coses noves i em va confessar que ahir de menut va provar en el Gandia bàsquet del moment. Però que no, que lo seu era l'atletisme. I menys mal que es va decidir perquè ha sigut un dels grans. Que bé, que bé. Quina jugada més espectacular acabem de viure de nou. Que bé, Jovi, Terrades, mirant-se molt bé. Li l'ha donat en el moment oportú, li l'ha deixada, però molt clar. Ara sí, silenci, per favor, que senga. Que senga això. Campeones, campeones, oé, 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 canta tot el pavelló, canta la penya del Bigotet, cantem nosaltres també a Seattle Safor. I amb este triple de Joan Hernández, canta també el propi base Gandia. Més 40. Més 40, eh? Que autèntica locura! Tots preparats per a celebrar a l'uníson de la mà del pavelló, de la mà dels jugadors, de la mà del cos tècnic. De la mà de la directiva i també de la tele. Esta unió entre tots per a cantar-lo de campeones i som el número 1 del grup B de la Lliga EVA. I ja està Marco preparat per a entrar. Tira-la. Marc Rodilla, que no ho aconseguís, però Adrià Vives. Semblava que podia ser personal, no? Pues sí, la vera pita no haguera passat res. I entra Marco Ibáñez. Entra Marco Ibáñez al so de campeones, campeones. Jo crec que això no ho haguera somiat de la seva vida, eh? Segur. Un nou debut, tercer, no?, de Alejandro Mesa. Sí, sí, no. Triple de Joan. Quins dos triples seguits a garrotar, Joan. Dos triples seguits de Joan Hernández. Un minut i mig. Ahí está el conjunto alacantí, el Servigroup Benidorm, intentando también en este caso el germà de Jimena, l'altre Jimena Tomás. Que vote el pabellón, que vote el pabellón. Es Jovi Merencio, amb Ibáñez, este amb Marc Rodilla. Marc amb Joan, de 9-3. Intentava perquè tenia la muñeca calenteta.
Ahí está. Adriano Gasset recupera. Joan Hernández, que està fent uns grandíssims últims minuts. Recuperant també confiança, que li fa molta falta. Ho intenta fer-se espai amb el seu cos. Ei, sí, que pena, no hi ha bandera. Ja, llàstima, eh? El primer que he fet és mirar el marcador, sí, a veure si estaven en bonus. Mirar el bonus, però no. Mireu la samarreta, perquè, clar, és la de la seva camiseta, és la seva camiseta del júnior, entenc. Sí, correcte. Clar, ho dic per la publicitat. Clar, que no porta la de Proinveni, porta la de l'equip júnior. Que llàstima que no estiguin en bonus, eh? Bueno, ahí está Joan. Joan amb Jovi Merencio entrant hasta la cuina. Això és el que li demana César. Sí, senyor. De vegades em fa cas. Adriano Gasso també. Pot haver-se fet mal, eh? És que no. Lo de Jovi no és cachondeo. Sempre considerem ja és un jugador sènior, però és que jugadors sèniors ja no és com abans. Quan un arribava al sènior ja no es treballava la tècnica, no es treballava el progressar des del punt de vista del joc. Tenies un rol i això era el que desempenyaves en cada moment. I ara, el Jovi, que ja ho hem dit moltes voltes, amb un físic, bueno, pues, ja el veuen tots, únic, que va créixer, va madurar a nivell físic molt jove, però que, bueno, que el van especialitzar en la seva etapa en València molt i considera que per qualitats tècniques podria ser un jugador amb més capacitat ofensiva. De vegades ho ha sigut en partits puntuals. Generalment ell està més còmode en accions físiques defensives, no de recuperació. Però bueno, és un jugador que pensa que té capacitat de progrés. Ui. Ho intentava Marco Ibáñez. Vol sumar els seus primers punts en categoria nacional. Ahí està Jimena, ja queden 10 segons de partit. Ho intentaran en l'últim segon Adriano Gasse. Seran llançaments. Ja queden 3,8 segons, per tant ja serà pràcticament l'última acció de partit, estos dos tirs lliures. Estan cantant ¿Cómo no te voy a querer si eres campeón de EVA una y otra vez? Un càntic que va néixer pràcticament en Archena, en la derrota, però que amb l'estima de tota l'afició. Bueno, els jugadors jo crec que van tornar també pues, relativament contents perquè van sentir que a pesar de la derrota hi havia una unió que no es podia trencar per res. Bueno, sí, per les falles, però per res més. Ah, vale. Sí, perquè l'altre dia falta. I bueno, i s'acaba el partit! Campió del grup de la Lliga EVA. Ara sí, ja és de forma oficial. El Proinveni Unix del Bàsquet Gandia, campió d'este grup, d'esta conferència. Ja segur estem en fase d'ascens en el proper mes de maig. Ja és segur que anem a lluitar durant un mes més de competició per a intentar estar la pròxima temporada en Lliga EVA Plata, com no. I ja és segur que, a priori, ens enfrontarem... Al Gíria, ja està jugant. És segur, sí, no, ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat, també. Sí. Pues ja tenim enfrontament final entre el Refitel Bàsquet Gíria i el Proinveni Unix pel Bàsquet Gandia, o com esperem que siga, entre el Proinveni Unix pel Bàsquet Gandia i el Refitel Bàsquet Gíria. Campions de la competició lliguera, campions del grup EB de la Lliga EVA. És moment de vosaltres, és moment de que feu el habitual resum també del que hem vist avui. Bueno, més que del partit, que tot hem de dir que ha tingut una part de molta intensitat en la primera meitat, on el descans d'eixe 47-21 denotava per on podien anar els tirs del partit, amb una ampla diferència al marcador de 39 finals. Jo em quedaria amb eixa congregació, afició, jugadors i tota la gent remant, xaranga, els bigoters, després d'una setmana d'absència també a tope. I bueno, això és un preàmbul del que està per vindre, no? Que és aquesta fase d'ascens, ja sí o sí la tenim a la butxaca un any més, un equip que ha madurat després de la temporada passada, l'equip és regular, que tindrem eixe partit de per veure qui és el primer de la total conferència davant del Gíria, i amb més tots els partits que es queden hem de veure si són capaços de guanyar-los
i decantar el factor canxa per a nosaltres. Partit descomunal de l'equip, sobretot en defensa, on han estat molt durs, controlant el rebot, molt bé les ajudes, han aconseguit recuperar molts balons i poder córrer, o sigui, avui hem vist més cistelles de l'habitual en contraatacs i molt bé en atac també, en bons acerts, bona selecció de tirs, buscant les avantatges en Borja Soriano. Partit molt complet de l'equip, per a mi possiblement el millor partit de la temporada, sobretot per aquesta diferència de intensitat contra un dels equips punters de la categoria. I això, ara toca seguir endavant. Ahí tenim la festa, que no ha acabat, perquè clar, aquesta victòria porta les connotacions que ja comentaven de ser primers, els jugadors que agraeixen als bigotets la seua espenta durant tots els partits, excepte un. I la xaranga, que també ha estat present una setmana més, per tant, avui és moment de celebracions. Per suposat, no s'ha aconseguit encara l'objectiu final, que és l'ascens a la plata, encara queda tot un camí llarg. Sí, i fastigós. Ara ve el més complicat. Sí, ara falta el rematar. I primer el partit de Llíria, que sí, va ser complicat, i després la fase final molt difícil també. Bueno, primer, I més si se perd contra Llíria. Insistim que aquest partit front a Llíria pot ser a Gandia o pot ser a Llíria. Si el Proimeni guanya els dos partits que li queden, serà a Gandia, i si no, serà a Llíria, sempre quan Llíria guanya els seus partits, els tres que li queden. I com no, tenim el nostre company Marc, amb l'entrenador, protagonista en estos moments del moment. Pues ya estem amb Alejandro Mesa, entrenador del Proimeni Unispe el Bàsquet Gandia. Alejandro Mesa, sois campeones del grupo EB de la Liga EVA, ahora ya sí lo podéis decir. Enhorabuena. Eso es, somos campeones del grupo EB, ha costado muchísimo, ¿vale? Es un grupo durísimo, con unos rivales muy buenos que nos lo han puesto difícil. Y nada, ahora primer escalón, nos queda el segundo, tenemos que intentar ser campeones del grupo E, de los dos subgrupos. Bueno, ¿cómo has visto el partido? 89-50, habéis dominado desde la defensa, pero con un grandísimo ataque. Pues mira, es que no sé qué decirte realmente, Mar, porque el trabajo que han hecho, yo me quedo sin palabras con esta plantilla. Hemos tenido una semana muy rara, muy mala, muchas lesiones. Terrades también con anginas, que hoy ha venido y se ha sacrificado para estar con el equipo y ayudar en todo lo posible. Y la verdad es que el compromiso, el sacrificio y el trabajo que hacen es para, pues eso, para quedarse sin palabras y nada, solo disfrutar de ellos siempre. Contra uno. Bueno, ves, si quieres, ahora sí eso vuelves. Es que estaban pidiendo, mira, veniu. Estaban pidiendo, espera un segon, por favor, la regidora de esports. Evidentment, estaba así la regidora de esports, que avui ha vingut a veure el partit entre el Unispel Bàsquet i el Benidorm. Bueno, Lídia, bienvenida. Menudo equipazo y menudo partido hemos visto. Menudo equipazo y menudo partidazo, la verdad, muy, muy interesante, ha estado genial. La verdad es que hemos jugado bastante sobrados, con un nivel bastante superior al del contrincante. Y bueno, pues nada, yo creo que esto nos da también mucha moral para afrontar la siguiente fase, en la que yo creo que ya estamos pensando todos y que ojalá que el Gandia también otra vez pueda estar ahí disputando por pasar a la siguiente categoría. Efectivamente, desde el club nos han dicho que van a pedir la fase en Gandía. Me imagino que desde el ayuntamiento, al igual que ya pasó hace un año, vais a darlo todo para que se repita esa fase aquí. Sí, de hecho, nosotros ya lo tenemos marcado en el calendario, el pabellón reservado y todo pensado para que, si esa posibilidad está sobre la mesa, que se pueda materializar y que estemos preparados para que, bueno, otra vez sea un éxito, Gandía sea de nuevo referente a nivel de básquet en toda España y que otros muchos equipos puedan estar aquí durante los días que se disputa la fase, el playoff. Bueno, esto es una auténtica fiesta, la verdad. Es un no parar. Te estás haciendo ya del baloncesto, estoy seguro. Bueno, yo soy de baloncesto desde que tengo uso de razón, porque mi padre fue presidente en su época. Yo desde muy pequeñita ya correteaba por aquí, por las gradas, y llevo también el básquet un poco en la sangre. Me encanta, lo disfruto muchísimo. Y bueno, desde ya a nivel personal, desearles muchísimo éxito y que ojalá que podamos volver a disfrutar del básquet de la categoría de plata aquí en Gandía. Y muchas gracias, Lídia Morant. Un placer tenerte con nosotros y a seguir disfrutando, como bien dices. Muchas gracias. Lídia Morant, regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia. Alberto, vine, sí que vull que acabar
amb els de la penya del Bigote, també, com no, Alberto Alandete, com estàs? Molt bé. Que locura hem viscut avui. Ha sigut avui, això m'ha recordat els play-offs. Mira, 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 per ahí ve un altre. Perdó. Adrià Camarena, també. No, Alandete no pot estar sense mi. Som l'equip de comentaristes de Telesafor. Què tal, Telesafor? Bona nit. La barra libre. Bueno, bueno, bueno. Bueno, anem a tindre esta setmana barra lliure de bàsquet, no? Programa especial. Per favor, Telesafor, dos rombos. Dos rombos. Tertulión a saco. O sea, polèmica. Anem a per tots, Marc, anem a per tots. Mos dona igual, anem sense filtro. Mos dona igual tots, ja. Bueno, si això, ja veurem si després s'emitix o no. No, bueno, no se'n diré. Saps que mos... Això sí, això sí. Això sí. Saps que mos portem bé sempre. Mos portem bé sempre. Sempre, sempre, sempre. Ah, però... Bueno, gràcies i a disfrutar. Ha sigut un plaer. Gràcies, Marc Oliva. Som molt grans. Anem a per tu, anem a per tu, anem a per tu. Bueno, la veritat és que és una autèntica passada, volia... Mira, mira qui ve per ací. Amb ell també vull celebrar, vine, vine, no, també, també vull celebrar, així tinc el meu xiquet, perquè tots junts volem que este Units pel Bàsquet estigui en Lliga EVA i, evidentment, amb ell també. Mira allí, no, mira allí, mira allí. Mira la mami. Ja, amb això ens despedim. Cuidao que es cau. Ens despedim, això és una autèntica festa, com no. I amb ell esta festa, i amb el meu fill, ens despedim. Tornem el dijous a les 8:30, recorden, partit, front a Infante, estarem així, com sempre. Una forta abraçada i fins al dijous.